Jo volia aprofitar l'ocasió per tal de convidar a tots i a totes a que visiteu les dues exposicions temporals que tenim ací ara al Museu Valencià d'Analogia. Per una banda, Petes les files, vida quotidiana i franquisme, que és una aproximació a tots els mecanismes d'adoctrinament, de censura, de propaganda i de repressió que va tindre el franquisme al llarg dels seus 40 anys de mandat. I per una altra banda, tenim també l'exposició Jarque, la càmera i la vida, que és una aproximació a la personalitat artística d'aquest magnífic fotògraf valencià.